Nova imatge a la font de Mas Vendrell. L'Ajuntament acaba d'executar-hi una restauració que ha permès descobrir un tercer punt d'aigua que encara no està canalitzat. El gruix de l'obra ha consistit en tirar a terra l'antic mur de contenció sobre el broc principal, retirar un arbre i arranjar alguns graons de pujada i de baixada, tant de l'escala que condueix a sobre el brollador com per la de l'accés des del carrer Mas Roig. La taula de pedra que es troba damunt de la font, que es pot aprofitar per descansar o per berenar-hi, també s'ha adequat. Dimecres, els capgrossos nedaven en aquesta canalització tan característica de l'espai, aliens a la finalització dels treballs. Cada any intentem rentar la cara, o cada any o cada dos anys, cada quan tenim pressupost, rentar la cara a alguna font i fer-ne el manteniment així una miqueta més a fons. Ja vam fer la font d'Abril, ara hem fet aquesta font de Mas Vendrell, també hem restaurat algunes petites fonts i la propera que teníem en ment, o les dues properes que ens agradaria actuar, que no sabem quan ho podrem fer per tema pressupostari, és la font del Rector i la font de Cal Artigas. La restauració de la font de Mas Vendrell va durar una setmana i van a càrrec de l'empresa Aprèn Serveis Ambientals. El cost, 10.000 euros. Aquest és un dels espais que en els darrers anys ha ajudat a conèixer el conservador local Pere Siurans en la seva tasca de difondre les fonts de Santa Eulàlia. Seu és el rètol que anuncia el brollador.